Un mes i mig després de que la licitació dels principals lots del nou contracte de neteja quedessin deserts, el procés ha tornat a engegar-se aquest divendres. Ho ha fet amb l'aprovació per part del plenari de la nova estructura de costos d'aquest servei. Una nova estructura que recull el resultat de les converses mantingudes amb diferents empreses del sector. Les principals modificacions respecte al darrer plec de clàusules aprovat al mes de setembre passen, entre d'altres, per un allargament del termini d'inversions, l'adequació de preus a causa de la inflació i la flexibilització de requisits tècnics. Una aprovació que s'ha hagut de dur a terme gràcies al vot de qualitat de l'alcalde, ja que només ha comptat amb els vots favorables de l'equip de govern i l'abstenció d'En Comú Podem. Des del govern s'ha tornat a defensar les clàusules introduïdes tant per a la millora del servei com de les condicions laborals dels treballadors. Blindar tots els aspectes econòmics pels treballadors, on s'ha previst, més del 8% en el nova revisió, fins al 10% d'augment de retribucions, sigui atesa. Això és així. I qui digui el contrari, menteix. Una posició de Fortuny que ha tingut resposta al mateix ple del Comitè d'Empresa del Servei de Neteja, que nega que els seus drets siguin respectats. Mucho que quieran en la contrata haya 20 millones y medio, la empresa que venga no van a consentir que los convenios suban. Entonces es por eso nosotros estamos muy preocupados porque lo que están diciendo es mentira. ¿Qué se puede ganar con esto? Que entre cualquier empresa pirata que vaya a la baja y a perder todos, trabajadores y trabajadoras y sobre todo la ciudad de Tarragona. Desde la oposición se ha tornado a criticar el que cualifiquen de manca de gestión del equipo de gobierno en aquel tema. En aquel sentido han demandado claridad para explicar qué suposarà aquesta nova estructura de costos. Intenten fer creure que mantenint les mateixes exigències tècniques, que no específiques, que això ja ho vam aclarir, ens costarà més o menys el mateix. No ens costarà més o menys el mateix. Com a mínim admitim les coses com són. Una disputa entre govern i oposició al voltant de la gestió municipal que també s'ha reproduït quan l'oposició ha criticat el procediment seguit per a l'adjudicació per més de 700.000 euros del Servei de Socorrisme de les Platges. Un procés que primer el govern volia tirar endavant mitjançant un decret d'alcaldia, però que després es va veure obligat a rectificar i a pagar amb efectes retroactius. Un fet que el govern ha culpabilitzat a la pròrroga del pressupost aquest 2022. Un ple que ha estrenat ubicació a la sala d'actes de l'Institut Municipal d'Educació, allargant el seu exili per les obres del Saló de Plens de l'edifici de l'Ajuntament. Perdó, senyor Armand.